La diabetis va actuant d'una forma lenta, sobretot sobre les artèries. Llavors pot actuar sobre les grans artèries i llavors podem tenir complicacions del tipus infart miocàrdic, cardiopatia isquèmica o ictus, o també sobre els vasos més petits. I llavors faria complicacions amb altres òrgans, com per exemple el ronyó o la retina, també els ulls, o també complicacions en el peu a través de la neuropatia diabètica. Doncs el peu diabètic és una complicació, una de les més greus de la diabetis, perquè dona molta pèrdua de qualitat de vida al pacient, sobretot si s'arriba a l'amputació, i és qualsevol lesió que apareix en el peu degut a les complicacions de la diabetis. Pot aparèixer una lesió al peu diabètic quan porta el pacient molt temps amb la malaltia, i hi ha factors precipitants com ara una fonda tèrmica, un petit traumatisme, un calçat molt important, un calçat que no sigui adequat i faci punts d'hiperpressió en el peu, llavors pot aparèixer. El més important, i aquesta és una feina que fa atenció primària, és fer la detecció i la prevenció. Per tant, atenció primària, normalment les infermeres fan el que diem el cribatge, el que és cada any o dos anys, miren els peus de cada diabètic, miren com estan els polsos, la circulació, miren com està la sensibilitat, com està la sensació de dolor, i per tant detecten aquells peus que estan bé, no cal fer res més fins a la propera visita, aquells peus en què o trobem problemes vasculars o de sensibilitat, s'ha de fer educació. El control metabòlic és superimportant en el tema del peu diabètic. De fet, tant en la prevenció, perquè s'ha demostrat que com millor està l'hemoglobina glicosilada, és a dir, el control d'aquesta malaltia, doncs menys risc hi ha de tenir la complicació, però fins i tot quan ja tenim la úlcera, és molt important que controlem metabòlicament molt bé aquesta persona, perquè s'ha demostrat que com millor control metabòlic, més fàcil és cicatritzar aquesta lesió.